Bon dia. Deixa'm que et pregunti primer que res per la Copa del Rei. Us ha tocat a l'Orihuela. No sé com afronteu el partit, l'eliminatòria, el que significa poder passar eliminatòries a la Copa del Rei, el fet també de jugar fora de casa i a l'eliminatòria única. Bueno, la Copa del Rei sempre és una competició que ens il·lusiona i més doncs, veient com es va anar la temporada passada, passant dues rondes, primer bueno, a Llobregat i després aquí a casa contra Mala, i sempre és una competició que il·lusiona i anirem allà amb ganes de guanyar i amb ganes de passar la ronda. El fet que coincideixi amb una setmana en què comencem la setmana un diumenge a Torunya i l'altre diumenge és Pamplona i al mig d'aquest partit també a Orihuela, no sé, si bé, en certa manera pot condicionar també una mica pel que per vosaltres significarà tot aquest allò de viatge. Bueno, al final treballem per estar bé físicament i arribar a aquests partits doncs, de la millor manera possible. Sí, és veritat que doncs que anem a Camp del Depor, que és un partit difícil. Ens tocarà el partit de Copa, que ja dic que ens il·lusiona. I després el partit a Pamplona, doncs està clar que físicament haurem d'arribar bé i preparats per qualsevol partit i per qualsevol esdeveniment que ens pugui vindre. Com esteu al vestidor, afrontant aquesta setmana, que també és diferent de la resta, perquè fins ara no havíeu perdut, vau perdre el primer partit de Lliga, doncs una mica quina sensació ens va sortir de Fuenlabrada i com estem? Bueno, l'equip segueix en la mateixa línia, segueix il·lusionat, segueix amb moltíssimes ganes. El partit de l'altre dia bueno, és un partit que al final l'equip fa un bon partit, excepte doncs, aquests 10-15 minuts que es baixen una mica els nivells de tensió. És una cosa que bueno, ja vam parlar al vestuari i es fa autocrítica i bueno, al final som responsables i sabem que són coses que s'han de millorar, que no poden passar el partit. I bueno, l'equip segueix igual, segueix amb moltes ganes, amb molta il·lusió, sabem que les coses les estan fent bé i hem de ser mai en aquesta mateixa línia. I a nivell personal que te l'estàs, perquè vas tenir, jo diria, una de les més clares del partit, però almenys haver empatat, a poc a poc vas tenint minuts, clar, has perdut una mica la titularitat, suposo que aquest temps de la lesió i tot això també t'ha acabat afectant, no sé com estàs. Bueno, jo estic bé, al final és una llàstima l'oportunitat que vaig tenir perquè anava dins, i bueno, el defensor que vam treure. Però bé, personalment estic bé, al final som un equip molt competitiu, som un equip que en qualsevol posició hi ha molta competència i l'important és que estem tots preparats per fer-ho bé i per jugar amb qualsevol problema. O sigui, al final som molts jugadors en totes les posicions i estem tots capacitats per fer-ho bé. Bona, no? Bueno, que, bueno, se va la temporada al primer equip, ja amb aquest inici, no sé com et sents, no hi veus a nivell d'equip. Bé, la veritat és que estic molt content, estic molt, jo crec que al vestuari doncs, estem tots molt contents, personalment m'aporto molt bé amb tothom, igual que tots, i això al final doncs, també afecta dins el camp, no? que l'ambient al vestuari sigui tan bo, dins el camp es reflecteix en bon joc i en bons resultats. Partit que d'aquest cap de setmana a casa, doncs a casa tenen un fill aquí a conèixer, com d'important és tornar a l'entorn? Bueno, al final és important, no? Tots ens agradaria, però bueno, al final hem de veure també el rival que ve, que és un bon equip, la Real Societat, que està fent les coses molt bé, que porta anys inclús fent les coses molt bé, aquest filial, i bueno, al final nosaltres sabem que hem de seguir amb la mateixa línia de joc, d'actitud, i al final doncs, sabem que juguem al nou estadi restaurada amb la nostra gent i sabem que ens ajudarà moltíssim, que la gent està enganxada, la gent li està agradant tot el que estem fent i des d'aquí doncs, els animem a que vinguin.